Bé, hola, seguidors de Peldroid. Avui us portem un dels millors terminals que hi ha fins a la data. Dic fins a la data perquè encara no ha sortit ni el Samsung Galaxy C4, ni segurament l'iPhone 6 o 5S o com li vulgueu dir. Aquí teniu l'Xperia Z. El terminal aquell que es pot mullar, li pot caure pols, el pots netejar, tota aquesta història. Avui, com que no tenim molt de temps i ens l'han deixat durant una temporada, us volem portar una de les seves propietats que més ens ha impactat així a primera vista. És a la càmera i és la possibilitat de capturar moltes fotos per segon. Com podreu veure, ara ho veureu, podem capturar i us ficarem el temporitzador perquè ho podeu veure una quantitat que cap de vosaltres endevinaria. En un minut podem capturar aproximadament Bé, ho deixarem aquí i el terminal ha capturat 162 fotografies en 15 segons. Com podeu veure és una autèntica barbaritat, encara que després no sabrem molt bé l'ús que li donarem a les fotografies, però dona molt el processador que porta, de com l'ha fet Sony i tenim moltes ganes d'analitzar-lo a fons. Si teniu alguna curiositat la podeu deixar escrita al nostre Facebook, que és simplement heu de buscar Peldroid, o al nostre Twitter, que és appsdroidscat. Moltes gràcies i ens veiem al Mobile World Congress.